Hola i benvinguts! Avui ens endinsem en el cor mateix de la comunicació per entendre dues de les seves funcions més bàsiques, vaja. Penseu-hi un moment. D'una banda tenim la necessitat d'informar, de presentar fets, i de l'altra, la voluntat de persuadir, de convèncer. Són, de fet, dos mons diferents, i entendre'ls bé ens dona un poder enorme sobre com ens expressem i, sobretot, com interpretem els missatges que ens arriben cada dia. Bé, abans de començar, una petita reflexió. Quan parlem o escrivim, quin és l'objectiu principal? És simplement d'explicar alguna cosa? O potser, en el fons, estem intentant convèncer algú del nostre punt de vista? Aquesta pregunta, que sembla senzilla, és la clau de tot el que veurem avui. Doncs vinga, aprofundim-hi. Imaginem que la comunicació és com un mapa amb dos grans continents. Per una banda tenim el continent de l'exposició, on la informació és la reina, i per l'altra el continent de l'argumentació, que és el territori de la persuasió. És veritat que de vegades es barregen, però les seves regles del joc i els seus objectius són ben diferents. I aquí tenim la diferència fonamental, el nucli de tot plegat. A veure, exposar és com fer una fotografia de la realitat. L'objectiu és presentar un tema per donar-lo a conèixer, buscant l'objectivitat, oi? En canvi, argumentar és com pintar un quadre d'aquesta mateixa realitat. Aquí es vol convèncer, defensar una idea, i per tant la subjectivitat és clau. Un busca mostrar, l'altre busca moure. Vinga, doncs comencem el nostre viatge pel primer d'aquests mons, el de l'exposició. Pensem en ell com l'art de la claretat i l'ordre. És allò de presentar la informació de forma directa, sense embuts, com si fos una enciclopèdia, vaja. La definició formal, de fet, ho deixa claríssim. L'objectiu d'un text expositiu és il·luminar, no pas influir. La seva missió és que qui llegeix o escolta acabi pensant «d'acord, ara ho entenc». No necessàriament ara hi estic d'acord. Les paraules clau que ens hem de quedar són aquestes tres: claretat, ordre i objectivitat. I l'estructura és d'una lògica impecable. Gairebé com construir un edifici. Primer, a la introducció, es posen els fonaments, de què parlarem. Després, al desenvolupament, s'aixequen les parets. Aquí s'expliquen totes les idees, les principals i les secundàries. I finalment, a la conclusió, es posa el sostre, un bon resum que ho tanca i ho reforça tot. És un camí recte, molt fàcil de seguir. Aquest fragment és un exemple perfecte. Fixeu-vos-hi bé, no intenta pas convèncer que Lope de Vega era el millor dramaturg del món, oi? El que fa és informar d'un fet històric. Va crear una fórmula teatral que va durar més d'un segle i mig. És una presentació de dades, no la defensa d'una opinió. Objectivitat en estat pur. I el que és fascinant és veure com el llenguatge es posa al servei d'aquesta objectivitat. És com analitza l'ADN de l'exposició. S'utilitzen paraules amb el seu significat literal, el del diccionari, sense dobles sentits. Predominen les oracions que simplement afirmen fets i es fa servir molt la tercera persona per crear distància. Tot, absolutament tot, està dissenyat per eliminar la veu de qui parla i deixar que la informació parli per si sola. Bé, i ara creuem la frontera. Marxem al segon món. Un món molt més dinàmic, més apassionat, si voleu. Benvinguts al territori de l'argumentació. Aquí les paraules no només informen, no. Aquí busquen transformar la manera de pensar. La definició és ben clara, oi? Aquí l'objectiu no és només presentar una idea, sinó defensar-la amb unges i dents. Es tracta de construir un cas, de donar raons sòlides perquè l'altra persona adopti el teu punt de vista. És el llenguatge que trobem als debats, als articles d'opinió, a la publicitat, a tot arreu. En el món de l'argumentació, l'estructura pot canviar segons l'estratègia que es vulgui seguir. La primera, la deductiva, és la més directa. Pam! Primer de tot, es llança la idea principal, la tesi. Per exemple, crec que això és la millor opció. I després es van presentant tots els arguments que la justifiquen. És anar del general al detall. Després tenim la inductiva, que és més subtil. És com una pel·lícula de detectius. Es van presentant pistes una darrere l'altra, saps? Es van exposant els arguments, es crea expectació i només al final, com la gran revelació, es presenta la tesi, la conclusió. Aquest camí, que va del detall al general, pot ser, molt i molt persuasiu. I finalment hi ha l'estructura enquadrada. Aquesta és fàcil de recordar, és com un entrepà. Es comença amb la tesi, que seria una llesca de pa, després venen els arguments, que són el farcit, i es tanca tornant a firma la tesi inicial, l'altra llesca de pa. Aquesta repetició, clar, serveix per reforçar la idea i que quedi ben gravada a la ment de qui escolta.
Clar, per convèncer calen eines, i aquí en tenim tot un arsenal. Es pot fer servir la veu d'un expert, allà de «segons diu tal persona», o dades científiques que són difícils de refutar. També funciona molt bé l'experiència personal, per connectar a un nivell més emocional, o fins i tot aquelles veritats que tothom accepta, com els refrans, i per descomptat, les comparacions. La clau de tot plegat és saber triar l'arma, l'argument adequat per a cada batalla. Aquest exemple és fantàstic, per veure-ho clar. L'afirmació inicial que l'aixugacabells és millor que la tovallola és la tesi. Molt bé. I com es defensa? Doncs no dient perquè a mi m'agrada més. No, es fa servir un argument racional, científic. Ens diu que la humitat durant massa estona danya la membrana cel·lular del cabell. Això ja no és una opinió, és una raó de pes que busca convèncer a través de la lògica. Molt bé, i ja hem explorat els dos continents. Ara és hora de posar-los cara a cara. Un duel final per veure d'un cop d'ull quines són les grans diferències. Aquesta taula ho resumeix tot a la perfecció. Repassem-ho ràpidament. L'objectiu, informar contra convèncer. La funció del llenguatge, una és objectiva, referencial, l'altra és subjectiva, apel·lativa, busca una reacció. El llenguatge en si, la distància de la tercera persona contra la possible implicació de la primera. I l'estructura, el camí recte de la introducció, desenvolupament, conclusió contra l'estratègia de la tesi i els arguments. El punt clau, el que ens hem d'emportar és aquest. Un text presenta el món, l'altre vol canviar la manera com el veiem. Bé, després de tot aquest viatge, la perspectiva canvia una mica, oi? A partir d'ara, quan ens trobem davant d'un text, ja no veurem només paraules. Veurem una intenció, una estratègia al darrere. I clar, la pregunta ara és, com portem tot això a la pràctica? Perquè al final, conèixer la diferència entre exposar i argumentar no és només una qüestió de llengua o d'acadèmia, és una eina per a la vida. Ens converteix en millors comunicadors, és clar, però també en receptors molt més crítics. Ens permet triar conscientment si el nostre objectiu és informar o si és persuadir. Així que la pregunta que queda a l'aire, la pregunta important és, ara que coneixem aquest poder, com l'utilitzarem?